Doctor Manel Esteller, tinc una pregunta clau per vostè. A veure, estem predestinats en la nostra vida al 100% pels nostres gens? No, no necessàriament. No o no necessàriament? No i no necessàriament. Perquè si em diu que sí, ja no comencem, eh? No. Els nostres gens ens donen una tendència a ser, però no són una ordre a ser. Avui tenim l'oportunitat de parlar amb un científic que en sap molt i, a més, té la capacitat de divulgar qüestions que són molt complicades. Benvingut, doctor Esteller. Gràcies. El doctor Manel Esteller és metge, és investigador, professor de genètica a la Universitat de Barcelona i d'epigenètica també a l'IDIBELL, a l'Institut d'Investigacions Biomèdiques de Bellvitge. És culer de tota la vida. Sí, sí, des de petit. Ja em dirà si es porta els gens, això, eh? Ja m'ho dirà, eh? És catalanista també des de tota la vida. Va néixer a Sant Boi del Llobregat el 1968. Va estudiar després de fer-ho aquí a Escòcia i als Estats Units i va tornar a Catalunya, doncs, on investiga. On l'han premiat? A tot el món. A veure, doctor Esteller, vostè és de Sant Boi del 68, eh? El pare és en Manel Esteller Agustina, d'atzeneta del Maestrat, al Castelló Interior. Què li ha ensenyat el seu pare? Quins valors li ha transmès? Home, el meu pare m'ha ensenyat el valor de la senzillesa de les coses. El meu pare havia estat pagès, pastor... És vostè el nen que bateja? Sí, el petit sóc jo, el que està allà flotant sóc jo, no? Molt bé, molt bé, molt bé. I a més aquesta fotografia m'agrada, una barreja de moltes generacions, no? I de com ha canviat també els aspectes de la gent i les malalties, és molt il·lustrativa. I tenim el meu besavi també, el Joan Badosa, etc. Oh, del seu besavi, sí. Vostè n'està molt orgullós. Sí, és una persona que va aprendre a escriure de gran. Una persona que imagineu-vos aquella època, aprendre a escriure de gran, com aprendre a escriure, i va ser cronista de la vila, represaliat pel franquisme. De la Unió de Rabassaires. La Unió de Rabassaires, que sí, que eren els pagesos del Baix Llobregat. És una persona especial, una persona que podia escriure i pensar lliurement en un món que era molt complicat, sobretot venent d'una família modesta com la nostra. Vostè se sent, o sigui, l'admira, el besavi, no? Sí, jo vaig conèixer poc, vaig viure uns poquets anyets, fins que era un nen molt petitet, quan va morir ell. I jo són rabassaires. Sí, sí, sí. Sí, sí. No, i a més, el seu sentit de la justícia, de les coses que no són justes. Hi ha moltes injustícies. Ell era molt d'injustícia social, no? Però tampoc et trobo just, per exemple, que un nen de 8 anys mori d'un càncer. Això no és just. Jo no ho trobo just. És un altre tipus d'injustícia, ja ho sé, però és una cosa que no és justa. Jo crec que la nostra recerca també va això. O una dona de 35 anys, que tota la vida per endavant, no és just que mori d'un càncer de mama. Això no és just. Hauria de ser capaç de morir al final. Quin impacte, que ho digui vostè. Doncs això és el mateix que la justícia social, que ell defensava. Jo la faig a un nivell diferent, la justícia, que tots tinguem una salut el millor possible, els més anys possibles. La seva família venia d'una família humil, no? El seu pare va treballar de tot i va arribar aquí, va treballar a l'aeroport, portava maletes. Sí, sí, el meu pare va treballar, va arribar a Catalunya, a Castelló, amb 15-14 anyets, i va començar, aquella època es podia treballar allà amb aquestes edats, i va començar al final a l'aeroport, portant maletes, conduint cotxes, i al final quedant-se sort dels avions. Quedant-se sort dels avions. Perquè no portaven auriculars, llavors. La protecció al treball és un concepte molt modern, en aquest sentit. Ara vostès podien viatjar gratis? Sí. Aquesta és la cosa bona. Aquesta va ser la part bona. Jo crec que això li dec molt a la meva família, el fet que quan a la meva escola ningú viatjava en avió, jo ja viatjava en avió, i això va permetre mobrir-me a altres cultures, a altres ciutats. Això va ser per mi molt important, i per això a mi m'agrada viatjar i a altres països. I de la mare què em va aprendre? De la mare vaig aprendre la necessitat de l'estudi, més la disciplina de l'estudi. Ella és una persona intel·ligent, però mai va tenir els mitjans per poder estudiar, arribar, no? I jo crec que aquella generació també va projectar una mica els seus somnis amb els fills, en aquest sentit, no? Que ells no podien ser que ho siguessin els fills, no? Ara potser ja no ho projectem, els fills... Vostè és el gran dels fills. Sí, soc el gran dels fills i tenia que ser el responsable dels fills. En aquest sentit, el concepte també es va diluint cada cop més, no? Jo crec que la meva mare va projectar aquest estudi. Jo recordo perfectament fent els deures amb ella,
junts, no? Allà a la cuina de casa, no? És quelcom que me va canviant, també. Home, ho diu amb afecte, eh? Sí, efectivament. És molt important. Si no hagués estat amb mi fent els deures a la cuina, potser no els hagués fet. Potser no estaria aquí ara. Era bon estudiant, vostè? Jo era un estudiant... vaig anar, anem a dir, millorant. M'estic que vaig anar millorant. Bé, això ens dona... fa il·lusió, no? Perquè ara pensem en alguns nens que vagin malament i després puguin millorar. Quin és, d'aquests, de nens? Jo estic allà darrere de tot, al mig, si veieu, que hi ha un nen... Em mira aquesta fotografia perquè sóc l'únic nen que mira cap a l'altra banda. Aquesta foto m'agrada, perquè a vegades hi ha problemes complicats que hem de tenir visions noves. Doncs una visió nova és com el cubisme, l'art, no? Algú que introdueix un concepte nou és molt important. L'epigenètica és un concepte relativament nou. L'epigenètica moderna ve de començaments dels 90, en aquest sentit. Doncs jo crec que el fet de mirar a l'altra banda, com feia jo aquella època, va ajudar bastant a la meva projecció futura com a investigador. I l'avi Pepet? L'avi Pepet era el meu avi. El meu avi tenia molt interessant. Clar, ell va viure una època diferent, perquè el seu pare havia estat represaliat durant el franquisme, però la seva facilitat aleshores va ser els escacs. I es va convertir en un mestre important a nivell estatal dels escacs, en aquest sentit. A mi em sembla molt interessant un joc que avui en dia hi ha ordinadors que juguen millor que els humans, que indica també com van evolucionant les coses, però a mi em va permetre com a mínim tenir un vincle amb el meu avi, que era complicat, perquè era una persona més sèria. No sé com els avis d'ara, que ens fan de buidadors, els nens. Eren molt diferents els avis abans. Llavors, en el nostre cervell, a les nostres neurones, què canvia quan decidim que posem un alfil o la torre, o que fem anar la reina o el cavall el fem saltar? Què estem fent amb el nostre cervell? El nostre cervell és un òrgan extraordinari, igual que el d'altres animals. Però el nostre encara és més extraordinari, perquè pel nostre tamany és prou gran, pel nostre tamany, i té una complexitat bastant elevada, en aquest sentit. I, a més, el cervell, quan diem cervell, estem dient moltes regions. El cervell té moltes regions i cadascun fa una cosa diferent. Quan movem un alfil, estem movent moltes regions. La regió de la mà, que es va moure l'alfil, la que pensa la jugada primera, la jugada següent, la que recorda una partida que vam fer fa 2 mesos i que ens vam equivocar movent aquell alfil. Per tant, hi ha moltes àrees del cervell. Com es coordinen aquestes àrees? No ho sabem massa, encara. Però segur que l'epigenètica hi té un paper, perquè té un paper clau en la memòria. Com els records s'integren a nosaltres? S'han d'integrar químicament, eventualment. Ha d'haver alguna cosa física que integri el record. Doncs part d'integració és epigenètica. Sabem que la memòria a curt plaç i a llarg plaç té a veure amb diferents marques epigenètiques i permeten recordar una olor o on he aparcat el cotxe fa 2 hores. Aquest tipus de record. A més, l'olor, clar, el sentit de l'olfacte és evocadora. Diríem, l'olfacte ens pot fer recordar una situació, i no només la situació, sinó l'estat d'ànim que teníem en aquella situació. Era d'una persona agradable, era d'un moment agradable, com la música, també. Si imaginem l'ADN que es va ficar en capes protectores, hi ha una memòria molt immediata que està per dalt i que eliminem cada dia, anem a dormir el dia següent, eliminem. És a dir, què vaig comprar? Vaig comprar pa de motllo o pa de barra? S'elimina el dia següent, aquesta memòria. I una memòria més profunda, que queda, és una memòria de fets de fa molts anys, que és una memòria químicament més forta, una epigenètica més dura. Anem a dir que són lletres ja impremtes, fetes a foc. I, per exemple, una olor o, per exemple, una música que recorda quelcom que va passar fa 20 anys. Situem-nos fa molts anys, era la Segona Guerra Mundial, 1944. Aquell temps va ser conegut aquell any com l'hivern de la fam. El que passava és que l'exèrcit invasor alemany es retirava ja tocat de mort després del desembarcament de Normandia, però els nazis encara van poder decretar l'embargament d'aliments, van tallar totes les vies d'entrada i sortida per tren i carretera, van dinamitar els dics, parlem d'Holanda, que protegien les terres i els camps fèrtils, de manera que van quedar inundats. La gent va passar molta gana. A més, els canals es van gelar, de manera que tampoc s'hi podia navegar. No hi havia ni carbó ni fusta, no hi havia combustible a les cases. Només va arribar una mica de farina de Suècia, que em van dir el pa suec. Aquí el que veiem és un rètol del 1945 de la Creu Roja, en agraïment a un botiguer que va ajudar a fer el repartiment del pa cedint-los la botiga on ell treballava.
Vostè això, doctor Esteller, aquesta història ens l'explica en aquest llibre. En el llibre No sóc el meu ADN, l'origen de les malalties i com prevenir-les. Per què ens parla de l'hivern de la fam del 1944? 2 milions de persones van quedar afectades, més de 20.000 persones mortes. Per què? Aquesta història, com altres en el llibre, el que fan és explicar la capacitat que té el cos humà per adaptar-se al que ens envolta. En aquest cas, aquesta gran gana que hi va haver va fer que les dones embarassades d'aquest país, el seu material genètic canviés d'una forma lleu, però que li va permetre adaptar-se a sobreviure aquell embrió amb molt poc nutrient. El problema que hi va haver va vindre després, no? Que quan es va vèncer i van arribar els aliats a aquests països, a aquestes zones, van portar menjar, van portar xocolata i altres coses, de forma que aquests nens que estaven preparats per sobreviure amb molt poc menjar, ara van rebre una ingesta excessiva. I això va originar, entre altres coses, una obesitat. Tot això vostè ho explica perquè puguem entendre què és l'epigenètica. A veure, farem un altre salt i veurem una artista que tots hem admirat moltes vegades, Audrey Hepburn, que justament hi va viure perquè era belga, però aquell temps, aquell any, vivia a Holanda. Mira quina imatge més elegant, més fràgil. Ella va passar gana i ho havia explicat diverses vegades i per això sempre havia donat suport a entitats humanitàries. Aquesta fragilitat, aquesta mena d'àngel que tenia, pot tenir-hi alguna cosa a veure, doctor Esteller? Molt probablement. Com tu esmentes, a l'haver patit aquesta gana, també ella va ser més... va ser més propensa a ajudar associacions contra la gana i UNICEF, etc. Però aquesta fragilitat que veiem és també fictícia, perquè era una dona forta, veritablement. Prima, esbelta, però forta. Per què? Perquè va ser una de les que es va adaptar a sobreviure amb pocs aliments i ser capaç de créixer i tenir fills, malgrat la ingesta calòrica va ser molt baixa. I això va ser degut a que van canviar químicament un gen del seu genoma, un gen que té a veure amb el receptor de la insulina. I la insulina, com sabem, és una proteïna que està molt implicada en com metabolitzem el greix. I llavors aquells canvis, les alteracions químiques en funció de com viu aquella persona, que deu tenir també a veure amb els hàbits saludables que té. Si fa activitat física, si depèn de què menja, si fuma o no fuma... Tot això s'acaba transmetent a altres generacions? Aquesta és una pregunta clau avui en dia al nostre camp de recerca. Sabem que la genètica es transmet durament. És a dir, quan tens un canvi genètic, és molt difícil lliurar-te d'ell. Però els canvis epigenètics, aquesta herència de l'ortografia, es creu que dura 3 generacions. L'avi, el pare i el fill, 3 generacions. I pot anar més enllà si confereix un avantatge. És a dir, si aquell canvi que hem adquirit al nostre genoma ens permet tenir un avantatge adaptatiu. Però imagini's, algú que fumava, deixa de fumar. Hi ha canvis en l'epigenètica, hauríem de dir, no? Canvis químics en els seus gens. Els seus fills, quan aquella persona ja no fuma, tindran menys predisposició a tenir, no sé, càncer de pulmó, per exemple? Els factors exògens, el primer canvi epigenètic el fan sobre el teixit diana, sobre el teixit on hi ha l'efecte. Amb el tabac, el primer efecte és sobre la faringe, sobre els pulmons, sobre el llavi, etc. Perquè aquest canvi pugui passar a la següent generació, ha d'acabar arribant a les cèl·lules de reproducció, els espermatozous i els òvuls. Si arriba a aquestes cèl·lules, podria passar. És una qüestió de temps que hi arribi? És una qüestió de temps i de dosis. Una dosis molt elevada, durant molt de temps, fa que les probabilitats que això que hem fet, aquest hàbit tòxic químic, pogués passar a la següent generació. Clar, per tant, diríem, les probabilitats, ara ho dic al revés, que nosaltres tinguem una determinada malaltia, com el càncer, però ja hi arribarem, poden tenir a veure de manera directa, és el que vostè estudia amb els canvis epigenètics, és a dir, amb la manera que nosaltres estem vivint, amb els nostres hàbits? Hi ha una part molt important que contribueix. Tornem a imaginar-ho com una partida de cartes. Els gens són les cartes que tens. Com les jugues, pots guanyar la partida o perdre-la. Un bon jugador amb males cartes pot guanyar la partida, i viceversa. I això és el que fem
aquestes actituds, aquests hàbits, el que ens envolta, és el que està parlant amb els nostres gens via l'epigenètica. Passa el mateix amb dos germans o dues germanes bessones? Sí, aquest és un altre exemple que també menciono al llibre, perquè ho vam descobrir també fa anys, això, i és un bon exemple. Els bessons monocigòtics, que vol dir que venen del mateix cigot, del mateix ou... Aquells que són idèntics, que denominem fotocòpies, en realitat no són fotocòpies. Coneixem casos, un que és més prim, altre més obès, més extrovertit o més introvertit. I això és perquè genèticament són iguals, la seqüència d'ADN, A, C, T, G, és la mateixa, però com es controla, regula aquest ADN és diferent. O sigui, tenen un epigenoma, una epigenètica diferent. Llavors, en funció del que facin a la seva vida els bessons, perquè vostè només començava m'ha dit que tenim la capacitat de decidir, tenim llibertat per prendre decisions. Sí. En funció del que facin a la seva vida, si tenen aquells hàbits saludables que dèiem abans o no, tindran, per tant, un risc diferent de tenir unes malalties o no? Serà diferent el percentatge de risc? Aquesta és la idea. Per exemple, els bessons que han passat més temps de vida separats tenen una epigenètica més diferent, perquè han estat exposats a coses més diferents. Hi ha un cas que hem estudiat al laboratori, doncs, de dues bessones que eren molt idèntiques quan ens vam estudiar, però un any després una bessona s'havia diferenciat respecte a l'altra, s'havia distingit. I ho veies en el genoma, estudiant l'epigenoma, veies que hi havia alguna cosa diferent. A què era degut? Doncs s'havia de preguntar i era perquè havia començat a fumar. I fumar ja havia deixat una marca química, amb el seu genoma, que podies distingir usant tècniques de laboratori. És a dir, amb tècniques de laboratori, veuen en els gens, Sí. Les marques d'una persona que és fumadora? Sí, es pot veure moltes coses. Per exemple, si agafes un càncer de fetge i l'estudies al laboratori, químicament pots saber si el càncer de fetge ve d'una persona que l'ha tingut per alcoholisme, que beu alcohol i per això càncer de fetge, o si és aquell càncer de fetge, però el seu ADN ve d'una persona que té una infecció de hepatitis B o hepatitis C, o si ve d'una persona que té càncer de fetge per una esteatosis hepàtica, que vol dir que tens molt de greix al fetge. I això ho veus a nivell del genoma. Cada insult deixa una marca diferent. I per què ho estudia, això, vostè, doctor Manel Esteller? El principal motiu és perquè això serveixi per curar les malalties. Aquest és el principal motiu. El fet de conèixer per què estan passant les patologies ens dona pistes de tractaments millors. Si parlem d'epigenètica sol, si sabem que una marca química alterada s'afegeix a l'ADN i el modifica, doncs pensem en fàrmacs, el que facin és eliminar-la. Gomes d'esborrar per intentar esborrar les marques químiques errònies d'aquest ADN amb aquestes malalties. Clar, vostè m'ho diu, i ara jo me l'escoltava i li brillen els ulls quan m'ho explica. A vostè li il·lusiona el que està fent? És a dir, no és que cada dia va a treballar, agafa el laboratori, que una cèl·lula... A vostè li il·lusiona, això? Sí, la recerca per nosaltres és un procés d'aventura. És una aventura, sempre dic, és el mateix que anar a l'Amazones, és el mateix, o anar a l'Everest, o fer tots els 8.000, és molt similar al procés. Però en comptes de fer-los cap a dalt, cap a fora, es fas cap endins, cap a les cèl·lules, cap endintre, cap al nucli, cap a l'ADN, cap al microcosmos, no? És a dir, cada cop ser més petits i buscant el detall íntim, allò que està passant a nivell més petit, més minúscul en les cèl·lules, i com funciona de forma normal i com s'alteren les malalties. I sabem com s'altera, potser podem reparar-ho. I ja comencem a reparar-ho. Hi ha fàrmacs epigenètics contra el càncer que s'apliquen en leucèmies, en linfomes, en sarcomes. Bon dia, ningú ho ha demanat, però fa bon dia. Damunt els caps un sol ben insolent il·lumina descarregat tot l'espectacle de la gent. Aquesta cançó li agrada? Sí, aquesta cançó m'agrada molt, aquesta cançó. Per què li agrada? Hi ha molts motius. Primer, crec que és música catalana moderna, que està bé, que hi hagi una barreja de cançó tradicional i cançó més moderna, demostra la vitalitat de la llengua. I la segona cosa, tinc molt bons records, és una cançó que escoltava bastant als Estats Units, tornaves del laboratori a les 12 de la nit, anaves amb el cotxe per Baltimore, que és un lloc bastant diferent a Barcelona, i veritablement et feia una mica recordar casa. Crec que és més música molt vitalista. Molt vitalista. Sobretot per enfrontar-nos a malalties greus, com les que hem esmentat. És com que ens digués... Vostè estudia l'esperança. No sé si estudia esperança o voldria donar una esperança. Ah, però estudia per tenir-la, és a dir, com poder donar aquesta esperança. És a dir,
quan... Abans mencionaves premis, no? Que estan molt bé, premis. Sí, estan molt bé, premis. Tinc quatre pàgines dels seus premis. Sí, però el millor premi és saber que com que hem fet ha estat útil. Primer premi. Aquest és el premi millor. I el premi, el premi és veure, paraules dels meus ulls, no? Veure els ulls de gent que deposita en tu les seves esperances. Aquest és el premi, també. Vostè ha calculat, arran dels casos que hi ha hagut a la seva família, les probabilitats que té de tenir càncer? Sí, en el meu cas hi ha hagut bastant càncer a la meva família, però són tumors diferents, diferents tipus, i per l'edat de presentació no sembla que hi hagi un quadre, com a tal, un quadre de càncer, no? Si miro la meva família, en realitat, jo crec que el quadre de demència és superior al quadre de càncer, al de malaltia neurodegenerativa. Si sent freds, mirant objectivament el quadre, no? I per això és molt important saber en càncer, per exemple, quan hi ha un risc de càncer familiar. Doncs quan hi ha tumors de tipus associats. Càncer de mama amb ovari, càncer d'estómac i el colon i l'úter, per exemple. O càncers raros com de ronyó. I, a més, han d'aparèixer abans que s'espera, abans dels 60 anys. Han d'aparèixer als 40, 45 anys, als 35, edats abans que et tocaria. Una de cada quatre persones al món tindrà càncer. El món occidental, estem parlant ara, a les ciutats més desenvolupades industrialment. Però això no vol dir que mori el càncer, vol dir que tindrà càncer. Avui en dia tenim un fenomen molt important, que és el supervivent de càncer. Gent que va tenir càncer fa 20 anys i està amb nosaltres, i fa una seva vida normal i s'han casat i és com un record. Aquest fenomen cada cop serà més freqüent, la gent que ha superat un càncer. O fins i tot la gent que mora amb un càncer, però no mora amb el càncer, mora amb una altra malaltia. I el càncer és una malaltia crònica com que poden tenir diabetes. És quelcom que està amb ells, els acompanya, però no és la causa de la seva mort. Què és el més important que ja ha fet, doctor Esteller? Que ja ha aconseguit? Científicament, jo diria que el més important que ha aconseguit és, primer, que l'epigenètica sigui una disciplina sèria, científica, usada ja en la recerca contra el càncer, que hi hagin tests epigenètics per predir respostes a fàrmacs en càncer, si ets positiu per aquesta alteració epigenètica, aquest fàrmac serà sensible, i també haver contribuït al desenvolupament d'un parell d'aquests fàrmacs epigenètics contra el càncer. Fes donar la mà, la fe no és viure d'un record passat. Tu, Manel Esteller, i hores al laboratori, i et passa el matí, la tarda, la nit, i allò que es busca no surt. S'ha de tenir fe, sí, eh? Sí, fe. Esperança. Una de les virtuts dels científics és no sostenir idees bones, que semblen magnífiques, sinó seguir-les, perseguir aquestes idees. Jo crec que la constància, la perseverança, és una virtut del científic molt important, perquè jo he vist moltíssima gent extremament intel·ligent que ha estat incapaç de seguir aquella idea, de demostrar-la o no demostrar-la, que sigui, però seguir-la, i fallar l'experiment i fer una altra, i canviar d'idea si aquella no funciona. Jo crec que la tenacitat, li pots dir fe, li pots dir fe en el que sigui, però la tenacitat, la constància, és un factor clau per la recerca avui en dia. Aquesta cançó d'en Llach li agrada. Sí, sí, m'agrada. El Llach representa, doncs, una persona que va ser perseverant en un moment de resistència clau, i a més continua sent donant resistència contra moltes altres coses. No, aquí no hi ha... Què li recorda? Vostè era petit. Sí. Bé, jo pertany a una generació que ens vam criar una mica amb la televisió, amb parts de televisió, no?, que començava. I, a més, com que sol hi havia un canal i mig, dos canals i mig, en aquest cas, no podies escollir massa. Tots vam tenir quelcom comú, tots aquests nens i nenes. Jo recordo la infantesa com una etapa molt bona, perquè una etapa en què tot era possible i vivies en el teu món, no? Un món que podies crear, no? Era un nen tímid que pensava. Sí, era més de pensar les meves coses, anem a dir-ho així, de pensar les meves coses, en aquest sentit. Encara que t'he de dir que la Heidi estava bé, o sigui que prenem una mica massa lacrimògena allà en aquella època, jo era més de Mazinger Z, l'informe que era més d'acció, em semblava més. I a més, em va ser molt interessant com va cancel·lar la sèrie, perquè demostra allà com la censura fins i tot aquella època ja estava funcionant en aquest sentit. Jo crec que per nosaltres, per molts, aquest tipus de dibuixos va ser obrir-nos a un món diferent, molt diferent al que vivíem, que era encara un món que sortia una mica de la grisó dels anys 70. Vostè jugava amb els Airgun Boys, no? Penso en aquesta manera que l'anem descobrint, doctor Esteller, no? Algú que pot crear històries, aventures, projectes, no? Mites amb aquests, no? Vostè volia ser metge de petit o no?
Jo, perquè són preciosos per ser d'aquests, encara en col·lecciono d'aquests. Entès, sí. Sí, encara en col·lecciono. Ara que costa més, estan molt buscats pels col·leccionistes avui en dia. Em preguntava si volia ser metge. Jo, primer de tot, de molt petit, volia ser comptable. Per què? Perquè ja seria multiplicar i sumar, vaig pensar, ja tinc feina segura. No? Ja, és clar, ja i això ho vaig pensar ja amb 10 o 11 anys. Però ja als 13 anys, aproximadament 12-13, ja vaig decidir que volia ser metge. Metge per ajudar els altres. I ja vaig començar a pensar, no obstant, que no volia ser el metge de pacients directes. Per què? Ja vaig començar a donar compte aleshores de que per tractar pacients és molt complicat. Per què? Perquè hi ha molt pacient que no podràs fer res, sobretot en malalties greus, malalties oncològiques, en demències, i no pots fer res a aquests pacients. Jo crec que és una frustració. Els investigadors que fem, el metge investigador que fa, no cura aquest pacient que està davant teu, però cura el següent. I això és la diferència, potser, entre el metge de trinxera i el metge que més de laboratori. Mira, tinc uns llibres aquí, que no sé si li porten bons records. Mira, les superjoies de Julio Verne. Sí, aquest és el Juli Verne. Aquí un altre, la volta sí, amb 80 dies. Aquest va ser un altre innovador. Podem dir que seria una persona que va fer... Es diu a vegades ciència-ficció, però això és anticipació. És la novel·la d'anticipació. Anticipa coses que passaran. Tenia visió. Tenia visió, sí, però visió científica. No és una visió que vindran uns angelets. No, és una visió molt científica del problema. És que, justament, tot el que va predir, menys una cosa, s'ha complert. I l'única cosa que s'ha complert és el viatge cap a dintre la Terra. Perquè la pressió és massa forta. La pressió és massa forta i xafaria els humans. Però tot l'altre s'ha complert. La Lluna, els vestigis arqueològics... I vostè s'ho mirava pensant que podia ser, eh? I quins professors va tenir, que recordi, que hagin estat capdals a la seva vida, doctor Esteller? El meu professor de química, que és en Jordi Carvajal, perquè durant el BUP d'aquella època, el batxillerat, perquè va confiar en mi, un noi que estava bastant quietet, en aquest sentit, per dir que si volia fer recerca, o com estones perdudes dintre l'institut, i em vaig apuntar en seguida, sobretot perquè quan algú confia en tu, li vols tornar la confiança, en aquest sentit. I després també durant la carrera del Ferran Climent, el Jesús Ureña, gent que em van ensenyar-me coses de la bioquímica. Qui va ser la Maite, era el nom de la professora? Sí, recordo que, clar, tots tenim les etapes, no? Etapes de passar de ser nens a ser més adults. L'adolescència és una etapa crítica. Els adolescents són una etapa crítica de moltes formes. I la Maite, que és una professora de català, em va dir, diu, Manel, tu tens aquest potencial per ser el que vulguis. El faràs servir o no? I em vaig dir, sí, segurament sí. Segurament sí. Perquè li havia dit que tenia el potencial. Sí. Perquè algun altre professor o professora... Sí, sí, sí. També li havien dit... Que no, completament. No faràs res de res a la vida. Me'n recordo, David, quedar amb uns pares, pobra gent, i dir-li, no, aquest nen no serveix per estudiar. Però és molt fort. Que tenim mestres bons i dolents, com moltes professions. No? En aquest sentit, no. Jo crec que això sempre hi ha que dependre dels models bons. Quan tens un professor molt dolent, tu pots tancar-te tu mateix i estar tota l'estona criticant-lo, o si ets un professor bo, fixar-te en el bo i seguir el bo. I el dolent que vagin fent. En aquell moment, com saps que qui s'equivoca? El que diu aquest nen no serveix per estudiar, o el que diu tu tens un potencial i de tu depèn fer-lo servir o passar? Sí, sí. Com ho saps? Jo crec que necessites molt... Primer, intentar estar segur de tu mateix, les coses que fas, un suport familiar important i un suport d'amics important, també. Té bons amics, sí, encara, d'aquella època? Jo tinc bons amics d'aquella època, és de les sorts. Els meus amics no són molts. Jo no tinc 100 amics, però tinc 5, 6, 8 amics que m'aprecio de veritat, que són com germans per mi. I no són... ara que som més coneguts. Són amics que he tingut sempre, des que era petit. I he de conservar un o dos de cada època de la meva vida, no? En aquest sentit, perquè són gent que són amiga de veritat, no? I es diu que... A mi m'agrada fer molt aquesta frase de que els teus amics són amics teus, m'agrada que et coneixen. La teva família està obligada a ser-ho, no? I crec que això és important. I tinc un altre llibre. No sé si el va llegir amb aquesta portada. Ah, sí, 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 sí. Se'n recorda del Barón Rampante? Sí. Jo el vaig llegir aquest... Ho va llegir en català, ja. Amb Edicions 62. I en català. I en català, i vaig llegir el Barón Rampante. Però aquest és un llibre... d'Italo Calvino. Sí, d'Italo Calvino. I a més, a aquesta època, d'aquests anys, em vaig fer tot a Italo Calvino. Vaig llegir-me tots a Italo Calvino, després de llegir aquest. El Barón Rampante és un llibre molt interessant, perquè és la història d'un nen que està conforme amb el món, no li agrada, i decideix pujar a un arbre i quedar-se allà fins que el món canviï. I no vol baixar d'aquest món, no? I, a més, van passant els anys i ell continua a l'arbre.
És molt... I va coneixent, tenint amics, sí, sí, és i molt tenint novieta... Sí, és molt idealista, perquè penses, com aquest home ha estat allà a l'arbre tants anys, aquest home ha aconseguit viure. Però és que com... Però l'havia llegit, finalment. Sí. I sí, més sí, m'ha sorprès molt quan he sabut que vostè l'havia llegit, perquè quan ets adolescent i llegeixes aquest llibre penses, però quin sentit té? Al final ja no pot baixar de l'arbre. Ja. Està anant a favor seu o està anant en contra? Està anant en contra del món. I acaba l'arbre. Sí. Tenia raó el baró Rampant de quedar-se a l'arbre la resta de la seva vida? No pensava mai que fes aquesta pregunta ningú. Jo crec que té raó en ser valent, en creure en les seves conviccions, les seves idees. En el fons, no és massa diferents de quan una senyora negra als Estats Units canvia el seu seient i s'asseu en el lloc dels blancs. Ella és ferma les seves conviccions, encara que potser en aquell moment tothom estigui en contra d'ella. Aquella idea és correcta. Crec que la idea de ser els principis, no renunciar als principis per una cosa material, crec que és una idea correcta que s'ha de mantenir. I mantenir els principis el màxim possible. Si són incorrectes, canvia'ls, no hi ha cap problema. Però s'ha de ser coherent, no, als principis. Va poder conèixer? Sí. Qui va poder conèixer? El vas poder conèixer quan ja era ell molt gran, el professor Severo Ochoa. Severo Ochoa demostra l'existència de l'oasis, en el fons. Premi Nobel, eh? Sí. El Severo Ochoa era una persona extremadament sèria, un cervell prodigiós, una persona extremadament intel·ligent, sistemàtica, fer experiments un darrere l'altre, de forma molt curosa, però un oasis. Un estat espanyol que mai ha invertit en recerca, va ser una persona que va aconseguir. Durant la República va haver molt bons, per exemple, bioquímics i metges, però tots van tenir que emigrar després de la guerra. I després, a la transició, no s'ha aconseguit establir aquest sistema. Sol ara, durant l'època de bonança econòmica, va haver un interès en establir una recerca de qualitat, no? Però la crisi que va començar el 2008, fins fa res, hi ha hagut una altra baixada molt important a la inversió en investigació. Jo crec que és un oasis, una persona brillant, que per aconseguir el Nobel va tenir que fer-se americà i treballar als Estats Units. Ara hi anirem, perquè vostè també va haver de marxar. Em diuen de vostè que vostè... A veure, dues coses. Una, que és molt bo venent, per dir-ho així, buscant espònsors amb la investigació, no? Buscant qui pugui pagar la investigació. Però que a la vegada li deu saber molt de greu invertir tant de temps en haver de buscar els recursos en comptes de poder invertir aquest temps en investigar. Sí, efectivament. Per dir que una tercera part del meu temps es dedica a buscar recursos per a la recerca. Una tercera part és molt. Que hauria de ser una part molt menor, aquesta. I és una tercera part del meu temps que dedico ja a això. I com hi ha un resultat, com a mínim, doncs, aquest investigador jove pot fer la seva recerca, o aquest altre pot tenir el seu reactiu per fer les idees que tenim al laboratori i poder plasmar-les. Però considero que és excessiu, això. I també crec jo que és important que la societat s'impliqui. Hi ha molt diner ocult, molta finançació oculta, que no surt, que podria sortir si fos recompensada fiscalment. És a dir, hi ha gent amb prous... Recursos, o possibles, anem a dir-ho així, com es deia abans, però possibles... Sí, aquest senyor té possibles. Sí, té recursos, que aquests recursos es poden dedicar a la recerca. La recerca, primer, és bona per ells, com a persones, és bona per la societat, ha de ser reconeguda, els patrocinadors, els mecenes, han de ser reconeguts per la seva tasca i han de ser també reconeguts fiscalment. Han de rebre una recompensa fiscal per això. És l'única forma de fer aflorar diners que avui en dia estan, anem a dir, més ocults. Aquella fue la primera vez tus labios parecían de papel. Què recorda ara sentint Luis Eduardo Aute? L'Aute per mi és una persona, un artista excepcional, en aquest sentit. L'Aute sol té un problema per mi, que és un cantant i cançons que a mi em posen trist sempre. Però és la tristesa que és bonica. És la tristesa que és bonica. Com de melangia. Sí, és una que és bonica. No la vols molt contínua, evidentment, però de tant en tant sí. És una mica com estar sol, a vegades. És bo estar sol, a vegades. Et fa pensar... És una delicadesa. I, fins i tot, et fa plantejar coses, no? Nosaltres, evidentment, jo soc un metge, m'interessa molt la química, la bioquímica, la genètica, l'epigenètica, però penses, com al final tot aquest tipus de coses, de cançons, acaben
transformant senyals químiques i viceversa, no? Fins i tot algo tan complex com això pot ser, pot tenir una base física i química, sembla que és el cas, no? Però bueno, la bellesa d'aquestes cançons són impressionants. I a més té que veure molt la memòria m'interessa molt a mi, la memòria que esmentaves abans, una olor que et portava 30 anys enrere. Sí, en aquest sentit, la memòria és un procés molt important. Per què recordem una cara i no recordem una altra? Per què una cosa que sembla tan petita, algo que va passar fa 40 anys, tu la recordes perfectament, aquella cosa, i cosa més important, no ni la recordes, perquè per tu aquella va ser important, no? I com el cervell selecciona aquest tipus de cançons, per exemple, ens porten a llocs molt comuns, no? Que fem cua al cine, no? Amb una nòvia que representava, o una música que sona quan entraves a fer l'últim examen de la carrera. O sigui, són coses que recordes. Per cert, vostè va donar, ara fa el 2015, va donar suport a la llista Junts pel Sí. Per què? La llista Junts pel Sí va ser una llista molt transversal, de molta gent que volien ajudar el país amb opinions polítiques una mica diferents, si miraves, però tenien una base comuna. La base comuna és la de fer un país millor. Mm. Aquesta base comuna és la que jo i molta altra gent hem donat suport i continuarem donant suport. Vostè, diríem, en 2018-2019, què li agradaria que políticament acabés sent Catalunya? Jo vull que Catalunya sigui el que els seus ciutadans escollin directament. Escollin directament sense interferències externes. M'està dient referèndum acordat? Sí, un referèndum acordat el més ampli possible. El que la gent decideixi. Jo crec que és el que volem, no? La democràcia perdria el seu valor si veritablement no creiem en que la gent pot decidir el seu futur. Si esperem que altres decideixin per nosaltres o determinats elements, ja siguin d'una banda o de l'altra, no ens serveix. El que és que volem és que la gent pugui escollir lliurement el seu futur, igual que hem escollit els nostres governs, de la mateixa manera, que es pugui escollir lliurement el seu futur, com ha fet altres països, com ha fet com va fer Finlàndia, com va fer Suècia, com va fer Escòcia... Oh, és que vostè, després de doctorar-se aquí, se'n va anar a la universitat que després de la de Cambridge i Oxford, a St. Andrews, és la més important, Escòcia, a estudiar. Sí, explico. I va ser a Baltimore, també, als Estats Units. Què hi va fer? A final dels 90, no? Sí. Què hi va fer-hi allà? Allà va ser on vaig començar a interessar-me veritablement per l'epigenètica. Per què? Perquè quan venia de Barcelona he estat estudiant el genoma, la genètica d'un càncer durant molts anys, i aleshores vaig trobar un gen que no estava alterat per una mutació, genèticament. Vaig pensar, què passa, algo? Aquest gen, què està succeint aquí? I vaig veure que una persona als Estats Units havia tingut una idea també de que potser hi havia altres alteracions amb els gens que no eren genètiques. I vaig dir, doncs el meu gen potser és aquest gen, un d'aquests gens que fa això. I vaig anar a la Johns Hopkins, a Baltimore, a estudiar això en detall. Es van conèixer amb aquest senyor? Sí. És el doctor Miguel Ángel Bacit. El doctor Bacit és una persona amb un cervell privilegiat. És una persona extremadament intel·ligent. Sol té un defecte, que segurament dius coses massa clares en aquest país. Mm. I això, veritablement, no és ben vist. Li ha causat problemes. Però és una persona que dius coses clares. I és quelcom que valoro molt. Jo també dic, intento ser molt clar. Ni ell, ni jo, ni altres anem mai per darrere, sempre som bastant clars. Se'ns veu clarament el que pensem i el que diem. És una persona, en aquest sentit, amb una intel·ligència magnífica. Va ser la persona que va trobar la primera mutació en un gen en càncer. És a dir, quan jo era petit, podia tenir un pòster de Marilyn Monroe i un pòster del Miguel Ángel Bacit. Els tenia així, la Marilyn Monroe i el Mariano Barbacit. Vostè és un fenomen, eh? El Mariano era més petitet, era el pòster seu, era més petit, però també estava per allà. El va fitxar, vostè, eh? Sí, sí, sí. Sort d'ell, que el va fer tornar cap a Madrid, eh? Sí, sí, jo estava bé als Estats Units, i era l'època en què decidia si encara de viure allà o tornava, i vaig rebre un paio de fotos de Barcelona, i també una de Madrid per estar allà, i la de Madrid científicament era millor, i a mi m'ha dit la ciutat, que m'ha agradat molt bé i també m'agrada molt Madrid, doncs va dir, anem a fer-ho, i allà vaig poder fer una recerca, crec que molt bona, gràcies al suport que ell va aconseguir, ens va donar molts investigadors joves en aquest moment. I sort després del doctor Andreu Mas-Colell, el va fer venir cap aquí. Va ser una conjunció del doctor Andreu Mas-Colell, de la doctora Marina Geli, també del Departament de Salut, perquè volien també reforçar la recerca biomèdica. Jo crec que vaig ser potser l'últim que va arribar abans de la crisi, perquè vaig arribar el 2008, i això va ser l'últim en reforç d'aquella època.
També he dit que trobo a faltar també aquest sentit de transversalitat de suport a la recerca. Això és quelcom, recerca, que no entén ni de dret ni d'esquerra, ni d'independència ni d'independència. La recerca ha de ser, a ella, ha de donar suport a tothom, perquè afecta a tots. La salut ens afecta a tots. Per tant, ha de ser una aposta de país amb independència de qui sigui. I això és molt important que ho recordem tots. Vostè és molt jove, però l'any 2018 ja és l'any dels seus 50. Sí. Primers anys de vida. Què ha après en aquests primers 50 anys de vida, doctor Esteller? Doncs el que he après és que he de continuar aprenent coses. Jo el que vull és, ara també, és, algunes coses que he après, ser capaç de transmetre-les a la següent generació. A mi em preocupa molt que hi hagi una generació ben formada, formada científicament, que estiguin ben formats, i que no es perdi una oportunitat per motius econòmics. L'oportunitat que tinguem un bon noi o una noia que sigui un bon investigador per motiu econòmic. Que no hi hagi cap excusa de diners perquè un nen o una noia no pugui estudiar. Això és un preocupa especialment. Crec que Catalunya és un país petit, però té un potencial humà molt important. Tenim bones universitats, però necessitem formar la gent i que tingui l'oportunitat, que la gent no es vegi abocada a treballar de molt jovenets, en seguida, que tinguin temps per estudiar, per formar-se. Això crec que és el que em preocupa a mi. Té un fill, vostè? Sí. I el seu fill què vol ser quan sigui més gran? El meu fill, d'moment, el que fa és disfrutar. És petit encara. Quants anys té? Té 13 anys. El que ha de fer és continuar disfrutant. És un nen amb una molta imaginació, i això és una gran virtut. La imaginació i la curiositat són dues coses que són importantíssimes. Per l'humà és el que ens fa fer baixar dels arbres. La curiositat ens fa fer baixar... Què hi ha per allà sota? Sota l'arbre, fer baixar d'aquell primat que estava a l'arbre, i la imaginació és la que ha permès formular teories. Per tant, imaginació i curiositat les té. Després, que faci allò que el faci feliç. Ara, amb la seva dona, que també es dedica a això mateix, eh, no? Sí, sí, diríem, sí. És tot un món de bios, genètics, metges, tot, sí. No? Un món científic. Però no hi ha cap pressió en aquest sentit. No n'hi ha? No. Jo crec que... els nostres és fills... És bon pare, vostè. Potser sóc criticat, però sent massa condescendent, en aquest sentit. Però jo crec que també és un signe dels temps, en aquest d'aquí. Ha canviat molt. Aquí, amb dues altres autoritats, el doctor Massaguer, el doctor Baselga, el Premi Internacional... S'emociona quan veu aquesta fotografia, no, de Catalunya? Més que emocionar-me, és la sensació de responsabilitat, no? De que si et reconeixen quelcom com això, tu has de tornar a alguna cosa. Per què serveixen aquests premis? Doncs per fer més coses, perquè la gent parli més de recerca, perquè puguis tornar més força el dia següent, no? El dia següent puguis posar els texans i anar al teu laboratori i estar més còmode i fer la teva recerca tranquil·lament. Per això serveix. Va amb texans al laboratori? Són texans o... S'ha d'anar còmode al laboratori. I aquesta foto és una foto que pot pensar que té càrrega política, però no la té. En realitat no la té. Però aquesta és una medalla del Parlament que va ser aconseguida per tots els grups parlamentaris, tots. Des de la dreta a l'extrema esquerra. Independentistes, federalistes i com es diguin. És a dir, tots van donar suport. Per què? Jo crec que aquell moment es va entendre que es donava suport a la investigació. I la investigació no té color. La investigació serveix per ajudar l'ésser humà a viure en millors condicions, ja sigui la mèdica, o la física, o la química, o fins i tot la lingüística. Ens ajuda a intentar que siguem una mica més feliços. Hi ha Déu? Bé, no s'ha demostrat la seva existència. Suposo que, aleshores, per eliminació, hi ha dubtes seriosos. Anem a deixar-ho així. I vostè què creu? Jo reconeix que jo de petit hi creia més. Ara, veritablement, com molt altra gent, no tinc una sensació de seva existència. Sí que crec molt més en la humanitat, molt més. I crec en la possibilitat de la bondat dels homes, igual que en la maldat, els mateixos. Però l'home és un dels animals que pot fer les millors coses, les coses que diries més nobles. Pot fer les més baixes, però també les més nobles. Per tant, segurament Déu està entre nosaltres, dintre nostre. D'aquí 100 anys... la mena de Wikipedia que no sabem què serà, que hi hagi llavors, què li agradaria que posés al costat del seu nom, de Manel Esteller, i una línia i mitja? Molt senzill. Per exemple, la línia aquesta és... Manel Esteller va contribuir a curar un 20% del càncer de pulmó. Ja? Amb això tinc prou. Un 20% del càncer de pulmó. És a dir, que hagi contribuït, com a mínim, a una malaltia greu com aquesta o altres, que haver contribuït, no? Encara que sigui un 20%, un 10%. Ja ho firmo ara mateix.
Jo crec que ho dirà, eh? Intentarem fer-ho. Perquè ja hi està a punt, no? Gairebé. Sí, hem avançat molt en moltes leucèmies, per exemple, hem aconseguit curar moltes, en fàrmacs que vam trobar, però encara volem més, no? Com he dit, aquesta injustícia de la gent que mora jove per càncer, és que com que no pot ser. O la gent que queda tancada a una cadira sense poder pensar bé per una demència durant 20 anys, això són coses que no poden ser. Doctor Esteller, ens ha fet avui una lliçó, però no només una lliçó de ciència, que té una gran capacitat de divulgació, sinó una lliçó de vida. Li vull donar les gràcies de debò. I sap una coseta? L'equip del divan, que se l'estima molt, diu, prepararem un detallet pel doctor a veure si li agrada, que no sé, ens sembla que li agradarà. Home, però sí. Què? Li agrada o què? Sí, s'ha agradat. Tota aquesta. Sí, eh? Sí. Li agrada? Sí, bueno, això és una... És una de les gorres de... Sherlock Holmes. De Sherlock Holmes. Sí. Sherlock Holmes que... Perquè és el primer detectiu, diuen, el primer detectiu privat que hi ha, sí. No? Si hi ha un antecedent anterior. Però aquest que fa servir? Fa servir la lògica. Una lògica per entendre els problemes. Per això m'agrada Sherlock Holmes. Té una lògica de resoldre els problemes. La pipa ja no, és políticament incorrecta. Ah, no, no, i a més formar. A més no és bona, no és bona, genèticament, no és bona. No, però la gorra encara es pot fer servir contra el sol, etc. Per tant, la gorra és una bona. Investigava. Sí, sí. Les seves deduccions són impressionants. A partir de petits detalls, fer una teoria. És el que fem al laboratori. Fem petites reaccions i diuen, com això està passant aquí, aquí i aquí, això vol dir això. I és molt semblant a aquest procés. Moltes gràcies. Moltes gràcies.